Per últim, perquè creiem que és important continuar denunciant des de les eines i espais que tenim al nostre abast que encara convivim amb una situació de màxima excepcionalitat i que no podem naturalitzar i adaptar-nos a un context de censura, por i amenaces jurídiques per a qui defensa la construcció democràtica i pacífica d'una nova república per a canviar-ho tot, i en la qual volem que totes les persones hi tinguin cabuda, davant l'augment de la repressió amb la 60ena de persones investigades pels talls de vies i carreteres durant les mobilitzacions del 3 d'octubre i del passat 8 de novembre, amb la citació judicial a professors de l'Institut al Palau, amb la constatació als nostres carrers, també de l'Hospitalet, d'episodis de persecució i coerció a membres dels CDRs de la nostra ciutat, amb la retirada immediata de tots els símbols en solidaritat amb les persones preses per raons polítiques, també a la nostra ciutat, amb la decisió de mantenir a la presó els Jordis, en Forn i en Junqueras. Avui tornem a abandonar aquest ple de l'Ajuntament de l'Hospitalet en aquest punt perquè per nosaltres la solidaritat és la nostra millor arma. Gràcies. I no signen cap tipus de notícia. Miris també